Hola, soc la Meritxell Formiga, professora de Ciències de Secundària a l'Institut Font de Ferro de Palafolls. Durant aquest curs hem estat utilitzant el nostre centre el Documenta, sobretot enfocat de cara al treball dels alumnes a l'aula. Per què? Doncs perquè Documenta et permet que els alumnes treballin i puguin mostrar els seus projectes sense necessitat de saber-ne molt de noves tecnologies. Molts alumnes era el primer any que treballaven amb ordinador, però en canvi amb Documenta ja han pogut ensenyar coses que han sigut bastant espectaculars. Han pogut combinar imatges i vídeos i textos, sense preocupar-se per les extensions, ni pels tipus d'arxius, ni de quan pesaven cada cosa. Els alumnes, de l'edat que siguin, tenim de 12 a 16 anys, es familiaritzen ràpidament amb l'ús. No importa que siguin molt hàbils amb tecnologies, ni amb vídeos, ni amb maquetacions, sinó que a partir de la quadrícula bàsica ells ja poden anar fent i poden sentir-se alliberats. Poden dir, ara vull fer un vídeo, i el poden fer, gravar-lo amb els mòbils i pujar-lo directament sense editar ni res. Els permet una espontaneïtat que es pot aprofitar perquè llavors així cada alumne del grup aporta el millor que sap. Hi ha alguns que aporten millor el disseny, altres que són més venuts en qüestions tècniques, altres que compaginen millor els textos. Llavors, això és el que et permet el Documenta. Permet fer un treball col·laboratiu enfocat sempre de cara als alumnes, al seu treball, al seu aprenentatge. O sigui, ells són els subjectes actius del seu aprenentatge i amb el Documenta això t'ho facilita. D'altra banda, estem en un món molt digital i són alumnes que han crescut envoltats d'internet, de vídeos, d'àudios, de jocs. Llavors, a l'hora de presentar els seus treballs, se senten molt còmodes utilitzant entorns multimèdia. I això fa que també a l'hora de, com que és un projecte web que es pot exposar, fa que s'hi esmercin més i tinguin cura de tot el que fan. Llavors, amb el Documenta això està molt bé, perquè permet, ajuda a que el treball a l'aula estigui dirigit pels alumnes. És a dir, no és el professor el que fa un material i el presenta als alumnes, sinó són els alumnes que elaboren aquest material i el mostren a la resta de la classe i al professor. I entre tots anem construint